A continuación, gaudirem de la interpretación de versos de la poeta La Cantina, Francisca Aguirre, y del poeta de Oliva, Francisco Brines. Bon dia. Lola Camps, rapsoda, Miquel Pérez Perelló, concertista de guitarra, i jo mateix, Vicent Camps. Els anem a recitar i musicar, durant l'acte, dos fragments del nostre programa Mare de Sol. Seran dos poemes en cada intervenció de Francisca Aguirre i l'altre de Francisco Brines. Dos poetes mediterranis, fets de sol i de mar, recitats sobre algunes imatges de l'artista genovès composades per David Vida. En primer lloc, el poema La tarde imaginada de Francisco Brines. Desnudas montañas de oliva, la exangüe luz cayendo entre sus piedras, a sus pies los naranjos sombríos, el aire azul en torno de la casa y al frente el mar muy pálido. Estar mi cuerpo allí, sabiéndome aún vivo y por ello feliz o esperanza de serlo. Si escribo en esta tarde con la luz de Madrid que cae de las terrazas, la tarde en que imagino que estoy allí, en la piedad de Elca. O escribo para siempre desde la noche inmensa e impura en que no me sé vivo. Y desde ahí, tan árido, porque mi mano en el espectro del papel enciende vagamente palabras espectrales, quiero dar testimonio inútil de que estuve en la vida afortunada y tuve la experiencia de la felicidad. Solo porque en mis ojos las tardes sucesivas se acogieron, como en las ramas se posan los sucesivos pájaros, puedo ahora, desde este hueco seco, hacer mover el aire en una tarde incierta, ni siquiera extinguida, pues que fue imaginada. Y así, así se resumen todas las tardes de mi vida. A mí, ¿quién podría salvarme? ¿Tus ojos que ahora crean una tarde inexistente? Lector, esfuérzate y enciéndela, está donde un olor de rosas te llega del camino. Si existo, es porque existes. Tú repites mi vida y yo no la reconozco.
detalles de Francisca Aguirre. He perdido la cuenta de los años que llevo mirando por la misma ventana. Cuando miré por primera vez, enfrente no había casas, pero había muchísimos pájaros. Había vencejos y palomas, y un poco antes del verano aparecían, de repente, las golondrinas. Hacían sus nidos en el alero de la escuela de minas y de repente había un jaleo en el aire. Era como un barullo de mensajes cruzados. En casa, la llegada de las golondrinas era como un aviso del verano. Se corría la voz por el pasillo de que llegaba el calor y era como si con el buen tiempo, con el sol brillando temprano y la noche larga, con muchas estrellas, llegará también el tiempo de la alegría, llegará el tiempo de cantar, de volver a cantar a todas horas. Los patios se volvían locos, todo el mundo cantaba. Tenía yo siempre la sensación de que nos habíamos convertido en animalitos, en seres que no tenían otra obligación que la de ser felices. El calor y la música nos vacunaban contra la tristeza. A cantar, que son dos días. Fan entrada al escenari el presidente de la Diputación de Alicante, el Consell, el teniente general jefe del cuartel general de alta disponibilidad, la delegada del Govern de la Comunitat Valenciana, el president de les Corts i el presidente de la Generalitat. Pren la paraula la vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Molt honorable president de la Generalitat, Ximo Puig, molt excel·lent president de les Corts, Enric Morera, vicepresident segon, conselleres i consellers, presidenta del Consell Jurídic Consultiu, Margarita Soler, síndic de Greuges, Àngel Luna, delegada del Govern, Glòria Calero, general en cap del quartel d'alta disponibilitat, Fernando García Vaquero, president de la Diputació d'Alacant, Carlos Mazón, representants de les Corts Valencianes, del Congrés i del Senat, representants d'entitats municipals, dels cossos policials, dels agents econòmics i socials, dels mitjans de comunicació, autoritats, senyores i senyors.
Tal dia com avui, fa 42 anys, les valencianes i els valencians van votar, junt a la resta del poble espanyol, la Constitució. Era el primer referèndum democràtic des dels anys 30 i obria el camí definitiu cap a un règim democràtic. La Constitució ratificada eixe dia establia les bases del nostre estat social i democràtic de dret. Social i democràtic, per eixe ordre i no per un altre. Enguany, alguns articles d'esta norma han adquirit un significat especial. Per exemple, l'article 43, que diu que correspon als poders públics organitzar i tutelar la salut pública a través de mesures preventives i a través de les prestacions i dels serveis necessaris. O l'article 41, que estableix que els poders públics mantindran un règim públic de seguretat social per a tots els ciutadans que garantisca l'assistència i les prestacions socials suficients en les situacions de necessitat. O el 50, que determina que els poders públics promouran el benestar mitjançant un sistema de serveis socials que atendran els problemes específics de salut, habitatge, cultura i oci. L'any 2020 romandrà en la memòria col·lectiva de diverses generacions. És un any que ens ha posat a prova com a governants, com a societat, de manera individual i també col·lectiva. Les persones ens hem mirat a un espill que ens ha tornat una imatge que havíem oblidat. Som sers vulnerables. Els sers humans, tan altaners moltes voltes, hem redescobert la nostra fragilitat, perquè un organisme al límit de la vida ens ha posat la vida al límit. Dit en paraules precises de Francisco Brines, respuestas ignorantes son todas las humanas si a la muerte interroga. Este any ens hem adonat que coses que es consideràvem importants no ho eren tant, mentre que altres, invisibles, són en realitat imprescindibles. Perquè este any ens està recordant que les activitats verdaderament essencials per a la vida són les més quotidianes, les que tenim tots els dies davant de nosaltres i no veiem. Potser també siga perquè les solem exercir les dones. Enguany estem redescobrint que criar, cuidar i curar són les accions sobre les quals s'assenta la vida i se sustenta la nostra pròpia essència com a espècie. Però no solament estem redescobrint la vida de manera individual, també estem redescobrint-nos socialment, perquè lo que habrá de venir será de todos, pues no hay merecimiento en el nacer y nada justifica nuestra muerte. Este any que estem acabant no l'oblidarem mai. Hem encetat mecanismes constitucionals inèdits, previstos per a circumstàncies excepcionals, que han posat a prova l'articulació territorial de l'Estat. Els mètodes consensuats i acordats per a la presa de decisions, allò que s'ha vingut a denominar cogovernança, s'ha revelat com a altament positius per a la gestió dels interessos públics, en primer lloc perquè les mirades plurals són sempre més àmplies que les uniformes, però també perquè la codecisió és el fonament de la corresponsabilitat en tots els àmbits. I també estem veient com les decisions són més adequades i més encertades quan s'adopten amb mirades de proximitat. Esta és la grandesa política de l'Estat de les autonomies, que durant els últims mesos està responent d'una manera molt eficaç als reptes provocats per l'alarma sanitària, social i econòmica. Però esta resposta requereix els recursos necessaris per dur-la a terme, garantint la prestació dels serveis públics a totes les persones. Un bon text legal és aquell que permet una lectura actual malgrat els anys transcorreguts des de la seva redacció. Per això és important, en un dia com avui, recordar que la Constitució estableix en l'article 40 que els poders públics promouran les condicions favorables per al progrés social i econòmic i per a una distribució de la renda regional i personal més equitativa. Una renda regional i personal més equitativa. És difícil expressar millor la progressivitat fiscal i la necessitat d'un finançament just per atendre les necessitats de totes les persones i desenvolupar plenament els drets i llibertats constitucionals.
Fa 6 anys el Consell va decidir celebrar el Dia de la Constitució, un acte de reconeixement a persones i entitats caracteritzades per la defensa dels drets i llibertats constitucionals. Volem simbolitzar en elles el compromís del poble valencià amb la democràcia, amb la llibertat, amb la justícia social. És la nostra manera d'agrair en nom de tota la societat valenciana a qui ens fa avançar de manera col·lectiva. I és per això, per fer lliurament dels premis, que pregue la presència del molt honorable president de la Generalitat al centre de l'escenari. Save the Children és una ONG internacional que té com a finalitat treballar pels drets de la infància. Va ser fundada a Londres en 1919 per les activistes socials Eglantine Yeb i Dorothy Paxton per ajudar als milions de xiquetes i xiquets refugiats i desplaçats després de la Primera Guerra Mundial. En 1924, inspirada per aquestes dues donasses, la Societat de Nacions va aprovar la primera Declaració dels Drets del Xiquet, coneguda com a Declaració de Ginebra, que és l'antecedent històric immediat a l'actual Convenció sobre els Drets del Xiquet, ratificada per Nacions Unides en 1989. Save the Children, actualment, treballa a Orient Mitjà, desplegant equips d'emergència per a dur a terme intervencions humanitàries a Jordània, Líban, l'Iraq, Egipte i Síria. També opera a Europa, ajudant a xiquetes i xiquets refugiats i les seues famílies. Fa més de 20 anys que treballen en Espanya, atenent diàriament més de 7.000 xiquetes i xiquets i les seues famílies en diferents àrees de treball, com la pobresa infantil, educació, violència contra la infància o immigració. A motiu de la pandèmia de Covid-19, van llançar el programa A tu lado, creat específicament per atendre els xiquets i xiquetes més vulnerables i donar-los suport educatiu, atenció psicològica i accés a una alimentació bàsica. En la comunitat valenciana, Save the Children compta amb 12 centres socials on atenen al voltant de 600 xiquetes i xiquets en risc d'exclusió social i pobresa infantil, amb fins a un 80% d'èxit en els programes per a evitar el fracàs escolar. Save the Children ha contribuït molt, a més, al reconeixement que els drets constitucionals també ho són dels xiquets i xiquetes, com a subjectes de dret actius i conscients. Per a la Generalitat, a més, és una entitat de referència pel seu compromís, la seva consciència crítica i la seva defensa constant dels drets de la infància. En conseqüència, pel seu treball a favor de la infància i per la seva defensa dels drets de les xiquetes i els xiquets d'ací i en tot el món, el passat 4 de desembre el Consell va acordar concedir la distinció per la defensa dels drets i llibertats constitucionals a Save the Children. Recull el premi el representant en la comunitat valenciana, Rodrigo Hernández. President, autoritats, senyors i senyores, Save the Children nació hace 100 años como una idea revolucionaria, que todos los niños y las niñas tenían derechos y que esos derechos debían ser respetados. Mucho hemos avanzado en estos 100 años, pero queda mucho por hacer. En cualquier país, en cualquier región, en cualquier pueblo, cualquier ciudad. Si miramos la cola de la vulnerabilidad, al final estarán los niños. La última de la fila siempre será una niña. Por eso, desde hace 100 años, trabajamos todos los días directamente con los niños y niñas más vulnerables.
sensibilizamos a la población. Recomendamos a las autoridades qué se puede hacer para mejorar la vida de los niños y las niñas. Muchos de los presentes saben bien lo pesados que podemos llegar a ser. Y esto no lo hacemos solos. Queremos hacer extensivo este reconocimiento a todas las personas que trabajan diariamente porque los derechos de la infancia sean una realidad. A todas las administraciones, a todas las instituciones, a todas las empresas, a todos los voluntarios, a todas las personas que hacen que los derechos de la infancia sean respetados. Es entre todos que tenemos que conseguir una sociedad que esté a la altura de los más pequeños. Por eso trabajamos todos los días en Lesbos o en Paterna, en Alicante o en Kabul, en Valencia o en Darfur, para que esos derechos sean respetados. Para finalizar, quería agradecer en nombre de Save the Children este reconocimiento. Es un honor y es un orgullo y es un acicate para seguir trabajando. Pero quería dedicárselo a los verdaderos protagonistas, a los millones de niños y niñas invisibles, a los millones de niños y niñas que hoy lo están pasando mal, a los niños que están en situación de pobreza, a los que hoy están sufriendo violencia, a los que tienen que huir de sus hogares para encontrar un futuro. Por ellos, por ellas, muchísimas gracias. Manuel Broseta forma part de la memòria democràtica de les valencianes i valencians. Va ser un polític, un professor i un advocat reconegut i admirat, un dels protagonistes valencians de la transició. En 1970, sent degà de la Facultat de Dret, es va enfrontar a la repressió franquista. Va ser senador en la primera legislatura democràtica i en 1980 va ser nomenat secretari d'Estat per a les comunitats autònomes, càrrec des del qual va contribuir a l'estructuració de l'actual estat autonòmic i a l'aprovació de gran nombre d'estatuts vigents, entre ells el de la Comunitat Valenciana. L'actual configuració de l'estat autonòmic és en gran mesura una creació intel·lectual i política del professor Broseta. En 1982 va abandonar la política partidista, però va seguir implicat en la societat civil valenciana. En 1984 va crear el Club d'Encuentro amb l'objectiu de fomentar el diàleg i la interrelació entre la política i la cultura. En 1992, quan es dirigia a impartir classe a la Facultat de Dret de la Universitat de València, va ser assassinat per la banda terrorista ETA. Els que estudiàvem en la Facultat de Dret de la Universitat de València no oblidarem mai aquell 15 de gener i la terrible frase d'una professora entrant a classe. Avui no n'hi haurà classe, acaben de matar un professor. Avui el Consell vol retre-li un merescut homenatge i per això, en la sessió del passat 4 de desembre, en atenció a la seva defensa del diàleg com a instrument per a garantir la convivència democràtica de l'Estat de Dret, va acordar concedir la distinció per la defensa dels drets i llibertats constitucionals a títol pòstum a Manuel Broseta Pont. Recull el premi el seu fill, Pablo Broseta.
Molt honorable president de la Generalitat Valenciana, autoridades civiles y militares, señoras y señores. Yo quisiera iniciar mis palabras en nombre de la familia Broseta y partiendo del agradecimiento emotivo y sincero por este reconocimiento, coincidiendo con la celebración de nuestra Constitución. Hoy más que nunca debemos reivindicar el espíritu de pactos y concordia que posibilitaron la transición a la democracia, así como el legado constitucional que nos ha permitido protagonizar nuestra historia colectiva más fructífera en muchas décadas. Ese cambio político no tuvo ni vencedores ni vencidos durante mucho tiempo, antes de que nadie lo cuestionase. En el marco de nuestra memoria democrática hubo héroes anónimos, pero también los hubo con nombres y apellidos. Y todos ellos deben de seguir siendo recordados, muchos de ellos como víctimas que pagaron con sus vidas el legado que hoy celebramos. Lluch y Broseta. Broseta y Lluch fueron dos de esas personalidades excepcionales que afianzaron nuestro éxito colectivo, haciendo del diálogo y de la palabra no solo su bandera, sino también su compromiso con el discrepante. Fueron leales intérpretes de la voluntad de reconciliación entre los españoles, posibilitando el camino hacia un sistema de convivencia. Si volvemos la mirada atrás, en esos difíciles años en España, todo empezaba a cambiar vertiginosamente. El horizonte económico no era fácil. Entonces dejábamos atrás una España en blanco y negro, que gracias a ese entente y pactos convirtieron a esta en una nación maravillosa y que parece anacrónico que hoy se esté cuestionando por falta de entendimiento. Broseta y Lluch construyeron junto a muchos otros ese gran puente para transitar de la dictadura a la democracia y para construir este gran país. Como sociedad civil moderna y avanzada debemos reforzar y manifestar la necesidad de poner en valor nuestro mayor acierto colectivo, la Constitución. Ese pacto de olvido y de construcción conjunta entre izquierdas y derechas, entre territorios y entre españoles, que hizo posible caminar la senda constitucional que conmemoramos aquí hoy. La realidad del momento parece retomar la vieja memoria selectiva que discrimina entre buenos y malos españoles, una manera de entender a la acción política que ni Lluch ni Broseta compartirían. Una realidad que incluso se permite dar lecciones de democracia por aquellos que no hace mucho empuñaban las armas y que manifiestan hoy abiertamente su voluntad de destruir nuestro proyecto colectivo. Algunos de ellos son responsables de que ni Ernest, ni Manuel, ni muchos otros estén hoy entre nosotros. Ante todo, ante la oportunidad de actualizar nuestro pacto constitucional, cabe recordar que el proyecto solo tendrá la oportunidad de prosperar si las principales fuerzas políticas son capaces de renunciar a sectarismos ideológicos y a alentar grandes consensos. Recuperar el espíritu de Lluch y de Broseta no solo es necesario, sino que es urgente. Representaban dos modos de entender el diálogo como puente de hacer coincidir posiciones diferentes que sumen en pro de un proyecto común. Concluyo, por tanto, reiterando mi agradecimiento una vez más a la Generalitat Valenciana, a nuestro presidente Ximo Puig, a todo el Gobierno valenciano, por la merecida vinculación de los apellidos de Lluch y Broseta a la efeméride constitucional. ¡Viva la Constitución, viva España y feliz aniversario constitucional! Muchísimas gracias. Per a moltes persones de la meva generació, Ernest Lluch és l'arquetip d'un polític de raça, vehement, dialogant, ferm, solvent. Diputat brillant i ministre pioner, d'ell vam incorporar al llenguatge polític conceptes com incompatibilitat o sanitat universal. Durant la transició, al nostre territori es va fer famós un eslògan inclusiu que deia que
és valencià, tot aquell que viu i treballa al País Valencià. Doncs bé, Ernest Lluch va viure, va treballar i va desenvolupar mestratge i amistats ací. Va ser, per tant, valencià. Tan valencià que va ser un dels 10 d'Alaquàs, que van ser detinguts el 24 de juny de 1975 a la Casa d'Exercicis Espirituals, la Puríssima, d'eixa ciutat. El conseller Vicent Soler recorda molt bé aquell dia. Igual que era valencià, era també basc. Vivia i sentia el País Basc com a propi. Es va implicar fins la mèdula, com és propi d'una persona apassionada, en la lluita per la pau i pel diàleg, per les vies polítiques, per a la resolució dels conflictes polítics, per la lluita constant pels drets humans. En resum, Ernest Lluch era un d'estos fars que ens marquen el camí, que ens orienten en la foscor i que il·luminen la tenebra. Per això, quan el 21 de novembre de 2000 ETA el va assassinar en el garatge de sa casa, tota la societat va morir també una miqueta. Per totes aquestes raons i amb motiu del 20è aniversari del seu assassinat, el Consell va acordar el passat dia 4 concedir la distinció per la defensa dels drets i llibertats constitucionals a títol pòstum a Ernest Lluch i Martín. Recull el premi la seva filla, Rosa Lluch. Bon dia, president, vicepresidenta, vicepresidenta, membres del Consell de la Generalitat Valenciana, autoritats i sobretot representants públics avui, en un dia en el que es celebra la Constitució, el millor que podem celebrar és que en aquest acte, en aquest teatre, en aquest moment, aquí hi ha molts representants que treballen pel bé públic, o que la seva obligació hauria de ser treballar pel bé públic. Sincerament, va ser una sorpresa l'altre dia rebre la trucada del conseller d'Hisenda, Vicent Soler, comunicant-nos que s'havia aconseguit aquest premi a l'Ernest Lluch. Una trucada i un agraïment immens. Una sorpresa que després de tants anys encara es reconegui la feina que Ernest Lluch va fer. Gràcies immenses, doncs, al govern de la Generalitat Valenciana i al poble del País Valencià. Parlo en el meu català del Principat, a poc, espaiet, i aviam si així ens entenem i ens entenem millor. Penso que aquest reconeixement a la lluita antifranquista que va fer entre ells Ernest Lluch, entre ells Manel Brosseta, i entre ells molta altra gent, cal que tingui un reconeixement. El passat és un passat comú, és un passat que no podem oblidar, que hem de superar, però aquí va haver-hi molta gent que va lluitar molt per aconseguir les llibertats que avui tenim i que hem de mantenir. Jo volia fer referència també als 10 de l'Aquàs, i n'ha fet referència la vicepresidenta de la Generalitat, on entre les 10 persones van detenir a Vicent Soler, el meu pare. Van estar detinguts per tal de defensar les llibertats, no d'aquest poble, sinó de tots els pobles de l'Estat espanyol. Les víctimes del franquisme, algunes que van ser detingudes, algunes que van ser torturades, algunes que van ser brutalment assassinades, brutalment torturades, brutalment menystingudes, han de tenir un reconeixement públic per tal, per part de les autoritats de tot l'Estat. No podem oblidar, no podem fer veure que no hi ha crims ni morts a les cunetes que encara no sabem on són. Cal que se sàpiga què va passar durant tot aquest temps. Acabo molt breument. Els anys
en els quals el meu pare va viure a València, certament va ser valencià. Crec que mai va deixar de ser valencià. Ni ell ni Dolors Bramont, la meva mare, la que va recolzar i va tenir les cures a les que es referia fa un moment la vicepresidenta de cuidar la família, de cuidar les tres filles. Dolors Bramont, però, una de les grans divulgadores i coneixedores del passat medieval d'aquest país valencià, crec que també mereix el seu reconeixement. Penso que si una cosa caracteritzava a Manuel Brosseta, Ernest Lluch i moltes de les víctimes del franquisme i d'ETA és que volien que penséssim lliurement, volien que ens atrevíssim a pensar i que cadascun penséssim el que volguéssim dins un marc d'entendiment, de llibertat i de reconeixement. Acabo tinguent de nou mostrant el meu agraïment i sobretot recordant que la Fundació Ernest Lluch té una seu important aquí a València, a la que han participat el malaguanyat Vicent Llombart, Salvador Almenar, altra vegada Vicent Soler i també darrerament Paco Pérez de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques. Moltíssimes gràcies. Que l'exemple d'aquests lluitadors per les llibertats i les realitats constitucionals no desapareguin mai. Gràcies. A continuació, s'iniciarà la segona part del recital de poesia. Bé, anem a començar la segona part del recital de poesia, com han dit, i en primer lloc recitarem un text del poeta d'Oliva, Francisco Brines, un text dedicat a la seva casa, al seu hort, al seu món, Elca. Todo es flor. Las rosas aroman el camino. Si allí, allí pasea el aire, se estaciona la luz y roza mi mirada la luz, la flor, el aire. Porque todo va al mar. Larga sombra cae de los montes de plata y pisa los breves huertos y ciega los pozos y llega con su frío hasta el mar. Ya todo es paz. La hiedra desborda en el tejado con rumor de jardín, jazmines y alas. Ahora suben por el azul del cielo las ramas de un ciprés. Porque todo va al mar. Y
el oscuro naranjo ha enviudado en su flor para volar al viento y cruzar hondas alcobas y ir siempre adentro del mar. Porque todo es feliz vida, y ante el verdor del pino, los geranios, la casa, la blanca y silenciosa, tiene abiertos balcones. Y dentro vivimos todos. Porque todo va al mar. Y el hombre mira el cielo que oscurece y la tierra que su amor reconoce y siente un corazón siempre latir. Camino al mar. Porque todo va al mar. Testigo de excepción, de Francisca Aguirre. Necesito un mar y no otra cosa, no otra cosa. Lo demás es pequeño, insuficiente, pobre. Un mar es lo que necesito, no una montaña, un río, un cielo, no, nada, nada. Únicamente un mar. Tampoco quiero flores, manos, ni un corazón que me consuele. No quiero un corazón a cambio de otro corazón. No quiero que me hablen de amor a cambio del amor. Yo solo quiero un mar. Yo solo necesito un mar. Un agua de distancia, un agua que no escape. Un agua misericordiosa en la que lavar mi corazón y dejarlo a su orilla para que sea empujado por las olas, lamido por su lengua de sal que cicatriza mis heridas. Un mar del que ser cómplice, un mar al que contarle todo, un mar, creedme, necesito un mar donde llorar a mares y que nadie lo note. Pren la paraula el president de la Generalitat. Molt bon dia. Molt excel·lent president de les Corts Valencianes, delegada del Govern, teniente general, vicepresidenta, vicepresident segon, conselleres i consellers, president de la Diputació d'Alacant, síndic del Partit Socialista del País Valencià, síndica de Vox, síndica de Podem, adjunt, portaveu adjunt de Ciudadanos, portaveu adjunt de Compromís, president de la CEP, secretari general de la Unió General de Treballadors, entitats socials, estimada Rosa Lluc, estimado Pablo Roseta, estimado Rodrigo Hernández. Senyores i senyors,
España es constituéis en un estat social. Són set paraules, només set paraules, les primeres set paraules de les 18.000 que modelen el cos de la nostra Constitució. Un estat social. Les paraules mai són neutres. El neoliberalisme va afirmar a principis de la dècada dels 80 que la societat no existeix, que només hi ha individus, homes i dones, aïllats entre si. I res més lluny de la vida. Ningú és una illa, com es desprèn d'estos versos de Francisco Brines i Francisca Aguirre, poetes de la vida, de l'amor, dels valors, dels sentiments. Estem tancant un any, pot ser l'any més dur de les nostres vides. I se constata ara més que mai aquesta realitat. Ningú pot caminar sol. Som un poble. Amb llaços familiars, vincles socials i xarxes d'ajuda que estan atenuant les dificultats i el dolor compartit. Un estat social. Amb esta declaració de principis arranca la nostra Carta Magna. Eixe accent social obri la porta d'un instrument decisiu per a protegir-nos ara de la pandèmia. És la Constitució la que consagra el dret universal a la protecció de la salut. És la Constitució la que reconeix el dret a la llibertat, a la seguretat i a la dignitat personal. És la Constitució la que materialitza uns valors dels que emana el patriotisme cívic que inspira el nostre dia a dia. La vida quotidiana d'una sabatera d'Elx o d'una dissenyadora d'Alacant o d'un hoteler de Benidorm o d'un agricultor d'Orihuela o d'una professora d'Alcoi o d'una infermera de Dénia. Més enllà de qüestions patriòtiques i simbòliques que a ningú li salven la vida ni li ajuden a arribar a final de mes, el més indivisible que ha de regir la societat espanyola són els principis d'equitat i de solidaritat entre els que formem aquesta societat. El més indissoluble ha d'existir és la igualtat de drets, d'obligacions i d'oportunitats per a totes i per a tots. El més comú que ha d'agermanar-nos ha de ser el respecte a la llei i als drets dels altres. Sense egoismes, sense abusos, sense deslleialtats. Perquè de què serveix sobreactuar a moratòries inflamades de patriotisme? De res. O pitjor encara, de menys de res. Deia María Zambrano que todo extremismo destruye lo que afirma. Això en bona part ha passat en este país en els darrers temps. Massa víscera i molt poca raó. El mateix serveix per a la nostra realitat plural i diversa dels valencians. I ho dic així des d'Alacant. Serveix el mateix per a nosaltres que per a la realitat general d'Espanya. A una terra se l'ha d'estimar tal com és, no com a cadascú li agradaria que fora. El contrari no és amor, és interès, domini i opressió. Senyores i senyores, ciertamente esta Constitución cambió nuestro rumbo colectivo con libertad, paz y democracia. Igual de cierto es que hoy, 42 años después, nuestra arquitectura institucional y emocional precisa un cambio, un ajuste, de jure o de facto. ¿Qué país tenemos? ¿Qué país queremos? ¿Qué país es viable? Esas tres preguntas son la clave. Es insensato que nos constriña y paralice el miedo a actualizar un BOE de 1978. Tampoco es razonable que el debate se sumerja en las esencias. Esto no va de unidad de destino en lo universal, de banderas o de identitarismos. Esto va de derechos, de igualdad de oportunidades y de una mejor adaptación a ese mundo nuevo, digital y sostenible que se impone. Señoras y señores, hay demasiado en juego como para que andemos en bailes de salón y tertulia que solo se pueden permitir las personas que viven de una manera acomodada y en estado de confort. Aquellos que no tienen miedo a perder el trabajo o a bajar la persiana de su negocio o a ver sufrir a su familia. Las circunstancias nos obligan a dar una respuesta justa, social y ágil. Ni independentismos centralistas ni periféricos. Evitemos la trampa bipolar, ese maniqueísmo estéril a dos bandas.
El camino lo hemos explorado en esta pandemia, y lo decía antes la vicepresidenta, se llama cogobernanza. Un mejor gobierno compartido para servir a la ciudadanía con mayor eficacia. Ante todo, España necesita una reconexión emocional del todo con sus partes y sellar de una vez sus desgarros internos. Urge una España polifónica, una España policéntrica, una España de Españas. También en la Comunidad Valenciana, esa vía superadora de centralismos y abierta a la diferencia enriquece a toda la comunidad. Así ha sido crucial en este tiempo de diálogo contar con la voz y la mirada de la ciudad de Alicante, de la provincia de Alicante, en los acuerdos Alsemnos. Esa lealtad institucional compartida, a veces desde diferencias, por supuesto, sanas, es un mensaje de que cuando se quiere dialogar, se puede dialogar, que cuando se quiere acordar, se puede acordar. Ahora no estamos en 1978, ahora estamos en 2020 y mirando al 2030 con esos objetivos de desarrollo sostenible. Por eso hoy el debate territorial aquí entre nosotros, en España, debe alinear las reglas de nuestra realidad actual con una visión de futuro. Por delante tenemos 5 retos. 1, superar la España macrocefálica del centralismo ineficiente. 2, lograr la España equitativa de la financiación justa y la armonía fiscal. 3, avanzar hacia la España cogobernada, sin independentismos ni nacionalismos excluyentes. 4, atender la España invisibilizada de tantas tierras olvidadas. Y 5, oxigenar la España despoblada del invierno demográfico. Y ante esos desafíos y muchos otros, señoras y señores, hay esperanza. Hoy es San Nicolás, patrón de Alicante. Siendo muy joven, dice la historia, aquel muchacho de Anatolia perdió a sus padres precisamente en una epidemia de peste. Con el tiempo, su figura inspiró el personaje universal de Santa Claus, que nos remite a la infancia, a las cartas de deseos y a las ilusiones por cumplir. En esas cartas, solo hay que expresar lo que hacen los niños, voluntad y palabra. Y esa es la hora también de escribir nuestra carta, con una tinta indeleble, la palabra sincera. Decía Antonio Machado, para dialogar, preguntad primero, después escuchad. Así es, dialogar exige voluntad, también exige pensamiento, predisposición y empatía. ¿Alguien conoce un camino mejor para salir del callejón? Si la pieza no entra en el molde, no martilleemos la pieza con saña hasta deformarla para que entre. A veces es más sencillo. Abramos la mente y ensanchemos el molde. Ahí reside la base de la convivencia, el respeto. Dicha convivencia, que simboliza el abrazo de Joan Genovés, un artista universal que malauradament estranya mort, i avui volem recordar. El volem recordar per la seva mirada comunitària, pel seu alè de llibertat i per el seu esperit sempre conciliador. D'aquesta convivència per la que van lluitar pagant amb la seva vida dos persones claus per als nostres drets i llibertats, aquells que avui honorem, Manuel Broseta i Ernest Lluch. Manuel, advocat de Banyeres de Mariola, senador, i dirigent clau en l'aprovació de molts d'estatuts autonòmics. Ernest, professor, valencià d'adopció, diputat en les Corts Constituents i pare de la sanitat universal. Manuel fou assassinat per ETA fa 28 anys. Ernest fou assassinat per ETA fa 20 anys. Dos intel·lectuals, dos polítics, dos grans persones amb diferents mirades i amb un mateix injust i terrible final. Ernest Lluch i Manuel Broseta, dos referències permanents per a la societat valenciana. No oblidar-los és una obligació ètica. Mirar cap endavant també ho és. I fer-ho amb justícia, amb memòria, amb veritat. Sense distorsionar la història ni oblidar el patiment de les víctimes i mantenint-nos fidels a aquest esperit que Manuel i Ernest van personificar, la concòrdia.
Eixa, la concòrdia, feta des del respecte, feta des de la voluntat del diàleg, és la millor, el millor basament per a sostindre qualsevol cosa que perdure. Gràcies, Pablo, gràcies, Rosa, tota l'estima per vosaltres, per les vostres famílies. Mai els oblidarem. Això mateix, perdurable, ha estat el llegat de Eglantyne Jebb, fundadora de Save the Children fa 101 anys i artífex d'una fita, haver situat els drets de les xiquetes i els xiquets en l'agenda política mundial. La seva apassionant i curta vida mostra tot allò que pot arribar a aconseguir la determinació d'una persona i ens ensenya una lliçó condensada en les paraules d'esta gran dona. Res és impossible llevat que nosaltres ho fem impossible. Només és impossible allò que ens neguem a intentar. En la Comunitat Valenciana, la gran família de treballadors, voluntaris, socis que conformen Save the Children sostenen cada dia una part crucial de l'escut social que defensa la Constitució. En nom de la Ciutat Valenciana, gràcies, Rodrigo, per la vostra ajuda a la infantesa, precisament, a més, este dia de Sant Nicolau. Com ens va ensenyar la vostra fundadora, cada generació de xiquets ofereix a la humanitat la possibilitat de reconstruir el món de la seva ruïna. De moment, el nostre compromís acabar amb la pobresa infantil. Senyores i senyors, Espanya es constitueix en un estat social. De nou, la importància de les paraules. Les paraules de Brines i Aguirre, que ens commouen. Les paraules de Lluc i Broseta, que ens inspiren. Les paraules i els fets de Save the Children, que ens ensenyen l'horitzó. Paraules, diàleg i convivència. Això serà, sense dubte, la millor lectura que podem fer avui de la Constitució. Moltes gràcies.
Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.